Punt número 1 serà l'aprovació de l'acta de la sessió anterior del ple ordinari del 12 de gener de 2015. Algun comentari? Vots a favor? Punt 2 és la ratificació de l'acord de dissolució i liquidació de la mancomunitat de municipis d'Osona Nord i Ripollès Sud adoptat al ple de la seva comissió gestora en sessió extraordinària el 8 de gener de 2015. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, ratificar íntegrament i en tots els seus termes l'acord de dissolució i liquidació de la mancomunitat de municipis d'Osona Nord i Ripollès Sud adoptat pel ple de la seva comissió gestora a la sessió extraordinària del 8 de gener de 2015. Segon, condicionar aquest acord per l'envio dels informes legalment exigits al Departament de Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya, del Consell Comarcal d'Osona i de la Diputació de Barcelona a l'adopció de la dissolució de la mancomunitat del transcurs del termini per emetre'ls. I tercer, notificar aquests acords a la mancomunitat de municipis d'Osona Nord i Ripollès Sud. Algun comentari? Doncs vots a favor? Punt número 3 serà l'aprovació de la proposta de modificació dels estatuts del Consorci Local de Montserrat aprovada per la General plenària el 27 de novembre de 2014. Es proposa la consideració de l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar la proposta de modificació dels estatuts del Consorci Local del Carrer acordada per l'Assemblea General d'aquest Consorci en sessió plenària del 27 de novembre de 2014 en els termes exposats anteriorment. I segon, donar trasllat d'aquest acord al Consorci Local Rei pel seu coneixement i els efectes escaients. Algun comentari? Doncs vots a favor? Punt número 4 serà l'aprovació inicial del reglament de creació i funcionament del registre electrònic. Es proposa el ple de l'aprovació de l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment el reglament de creació i funcionament del registre electrònic. Segon, sotmetre el citat reglament a exposició pública per un termini de 30 dies hàbils mitjançant la publicació del Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, el Butlletí Oficial de la Província de Barcelona, el Taulell d'Anuncis Municipal i la seu electrònica de l'Ajuntament als efectes de la presentació d'al·legacions. I tercer, practica el reglament de creació i funcionament del registre electrònic s'entendrà aprovat efectivament pel ple sense necessitat d'un nou acord en el cas de no presentar-se reclamacions i suggeriments dins els citats terminis. Algun comentari? Doncs vots a favor? El punt número 5 serà l'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal número 25 reguladora de la taxa per la prestació de serveis en sanitaris locals, producció de cadàvers de les serveis públics de caràcter local. Proposa el ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar provisionalment la modificació de les ordenances fiscals que a continuació relacionen amb les tarifes que consten en l'expedient. L'ordenança fiscal número 25 reguladora de la taxa per la prestació de serveis en sanitaris locals, producció de cadàvers i altres serveis fúnebres de caràcter local. Segon, exposar al públic en el Taulell d'Anuncis de l'Ajuntament els anteriors acords provisionals, així com el text complet de l'ordenança fiscal modificada durant el termini de 30 dies hàbils, comptats des del dia següent de la publicació de l'anunci d'exposició al Butlletí Oficial de la província. Durant el període d'exposició pública de les ordenances, els que tinguin un interès directe o resultin afectats en els termes previstos a l'article 18 de l'article 4 de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals aprovat per Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març podran examinar l'expedient i presentar-hi les reclamacions que estimin oportunes. Transcorregut el període d'exposició pública sense haver-se presentat reclamacions, els acords adoptats restaran definitivament aprovats. Nota? Comentari? Els vots a favor? En contra? Número 6, la ratificació de l'acord de Junta de Govern Local de 16 de febrer d'aprovació dels mesures festius addicionals del decret comercial parlant de
dies festius addicionals d'obertura comercial per l'any 2015, la transcripció del qual és la que consta en l'acord. Vots a favor? El 7 és l'aprovació de l'expedient 2/2015 de suplements de crèdit i reconeixement extrajudicial de crèdits. Es proposa el ple de l'Ajuntament amb els següents acords. Primer, aprovar les obligacions referents a serveis de crèdit i exercicis anteriors en part del pressupost de l'exercici 2015 per un import de 15.690 euros i 83 cèntims d'euro segons el detall que figura en l'expedient. Segon, aprovar l'expedient de suplement de crèdit per un import de 15.690 euros per tal de poder realitzar les diferents despeses que consten determinades en l'expedient d'activitat de l'efecte, finançant-se la despesa en part permanent de tresoreria, d'acord amb el detall que consta en l'acord. Tercer, exposar el present expedient públic per termini de 15 dies hàbils mitjançant publicació o verificar la referència de la corporació per objecte que les persones interessades permeten la reclamació de relacions que considerin necessàries. Quart, considerar-lo aprovat definitivament la necessitat d'adoptar un nou acord al respecte en el supòsit que durant l'esmentat termini es formulin al·legacions. I cinquè, emetre còpia de l'acord i de l'expedient en el seu moment a la Delegació d'Hisenda i al Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya als efectes oportuns. Vots a favor? El número 8 serà una compte. En contra? El punt número 8 serà donar compte del decret d'alcaldia 24 de febrer de 2015 d'aprovació de la liquidació del pressupost de l'exercici 2014. Es proposa el pla de els dos segons acords, que és únic, donar compte del decret d'alcaldia 24 de febrer de 2015 d'aprovació de l'expedient d'exercici del pressupost de l'exercici 2014, la transcripció del qual és el que consta en l'acord. No serà en compte del decret d'alcaldia 24 de febrer de 2015 d'aprovació de la modificació del pressupost global de 2015. Es proposa el pla de els dos segons acords, que és únic, donar compte del decret d'alcaldia 24 de febrer de 2015 d'aprovació de l'expedient de la modificació del pressupost de 2015, la transcripció del qual és el que consta en els acords. Condeu donar compte del decret d'alcaldia 31 de desembre de 2014 d'aprovació de la modificació del pressupost 16/2014. Proposa el pla de els dos següents acords, que és únic, donar compte del decret d'alcaldia 30 de desembre de 2014 d'aprovació de la modificació del pressupost 16/2014, la transcripció del qual és el que consta en els acords. El número 11 serà donar compte del decret d'alcaldia 12 de gener de 2015 d'aprovació de l'abonament de quantitats en concepte de reparació dels imports efectivament deixats de percebre com a conseqüència de la supressió de la paga extraordinària corresponent al mes de gener de 2015. Proposa el pla dels dos següents acords, que és únic, donar compte del decret d'alcaldia 12 de gener de 2015 d'autoritzar i disposar de despesa de finança d'obligació de pagament dels 44 dies de la paga extraordinària del mes de desembre de 2012, la transcripció del qual és el que consta en els acords. Sobre el punt 12, donar compte dels decrets d'alcaldia. El punt 13, dels acords de la Junta de Govern local. El 14, els de contractació personal. I el punt 15 és donar compte de l'estat d'execució del pressupost municipal. Hi ha algun greu, alguna pregunta? Doncs, serà la sessió.